Bueno, l'equip està preparant la setmana molt bé, tenim moltes ganes d'anar a jugar a Lleida, intentar guanyar i certificar d'una vegada que som equip de la segona B Pro, que era l'objectiu de la temporada del club, i ja et dic, tenim moltes ganes i il·lusió i estem preparats per tot. Però que gestionar la pressió, no? Pel que dèiem que no hi ha marge d'errada. Preocupa que això pugui també passar en el partit de diumenge? Bueno, jo més que pressió, jo crec que l'equip té molta gana, té molta il·lusió, no ens fiquem pressió, tenim moltes ganes d'anar allà i ja et dic, de certificar aquest ascens a la segona B Pro i l'equip més que pressió té moltes ganes i molta il·lusió. El Lleida arriba amb els deures ja fets, per desgràcia per ells, no? Quin tipus de Lleida esperes? No sé si esperes un Lleida més relaxat o no sé quin tipus de Lleida esperes. Bueno, al final tots els punts són importants respectivament per la fase en la que estiguis després, per nosaltres també. Al final nosaltres també sortirem a pels 3 punts perquè tenen una importància tots els punts que facis en aquesta fase, així que espero que el Lleida sortirà a guanyar com ho farem nosaltres. Què creus que li està faltant a l'equip, Adri, que està sumant poc en els últims partits? Què ens pot faltar? Bueno, al final tots són dinàmiques, ara no estaven amb la millor, però l'altre dia jo crec que vam fer un partit per guanyar i possiblement per una injustícia que tots sabem no va resultar el partit que nosaltres esperàvem i se'ns va ficar molt en contra, però bueno, tenim una nova oportunitat, tant de bo podem aconseguir els 3 punts i certificar l'ascens. La lesió ja està oblidada, no? Imagino. Sí, han sigut un mes complicat, perquè em vaig lesionar just abans del partit del Cornellà, però bueno, ja estic totalment recuperat i a disposició del míster. Suposo que la mentalitat, ho deies ara, no és intentar sortir a guanyar, tot i que amb l'empat en tingueu prou. Ja, però ja et dic, tots els punts són importants de cara a la següent fase i nosaltres no sortirem a especular amb un empat, anirem a dominar el partit amb la pilota com sabem i anirem a guanyar.